Yo voy a correr rápido ahora. Ah, potser és per això que no corria més de pressa. Sí, potser. Tornem a seguir. Però aquí ja hi hem anat. Sí, suposo que hem d'anar al centre ara. Cap a aquest costat... Cap allà ja també hem anat, oi? O no? Oh, mira, entrem aquí. Que deu ser... sembla el... Hi ha una màscara, també. Ah, no sé com pujar. Ostres, no! Si és tan de companyerisme. Bueno, ja és molt tard. Si no em perdo. Merda. Bueno, entra tu que potser entrem tots dos. I així no cal que doni tota la volta una altra vegada. Sí que entrem, sí. Veus? Ai, bueno. Que bé. I veiem què ens trobem aquí. Gemes, per mi. Què ha canviat, el primer això? Els pals aquests. Mmm. Les punxes aquestes. Va, això puja, però tampoc. Espera, vaig cap aquí. Ahí vas tu. Anem els dos. Vale, mira, aquesta bola... Mmm. Oh! No, no la podem treure. Hem de caure per alguna banda, no? Sí, no sé. Vale, no sé, arriba. Què ha passat? Algun canvi? Ah, però no, no sembla que no. Ups. Què, corrent? Vés a mantenir el corrent. Sí. Mira, perdó. Val. Salta o algo, no sé. Nooo... Sí que ha de ser el comandament, sí, pel micro. Eh? Que ha de ser el comandament pel micro. Sí, clac, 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 clac. Ara, ara. Ara. No, i... Ara.
Y eso aquí le habría dado una yo, supongo. Sí, pero... Venga, va a acabar. Si le donas... Espera, intentaré. No le dan ni tan cara. Sí, ¿no? O sí, no sé. Pero si está a punto de explotar, a mí me va a gustarme. Vale. Está vermella, ella. Sí, está vermella, pero... Mientras no deixes anar el botó, en principi... Oh, peta igualment, sembla. Sí, suposo que simplement ho retarda, però... Mira cap aquí, que hi ha una altra bola d'aquestes. Suposo que saltant aquí al mig... Ai, em menjo la paret. Val. Està bé això, saber-ho. Sí, per després. I això suposo que... Són aquestes aquí. Baixa això, val. Val. No em disparis a la cara, que et veig amb les pistoles. Val, aviam, tornem a començar, no? Sí. Puges el pal? Ja està. Li dono això. Altra banda. Ara vaig cap a l'altre costat. Hòstia. Cap aquí. Anem d'anar cap allà, em sembla. Apretem això. Molt bé. Puges per allà. A mi no em disparis a mi. Ui. Hòstia, t'he caigut malament. De moment encara segueix verd, eh? Val. És que des d'aquest angle és una mica complicat. Ja, ja, ja. Amb el mando no es pot. T'has de costar més. Ai, que no vull caure. Val. Què va? Ai, merda. No puc pujar, m'he quedat callat ara. Ja està. És complicadet, això. Ah! M'estic posant nerviosa. No hi ha altra manera de pujar per aquí. Que no em faci pilota. Ui, que està groc, eh? Mira.
Per Ah, aquí. hòstia. Més fàcil, no? Dic jo. Mare de Déu, senyor. Dic jo que és més fàcil. I ara... Aquesta? Sí. Està a punt d'explotar. No ho sé. Cap on he d'apuntar? Allò, cap aquí. Ah, cap aquí. Bomba, bomba. Gràcies. M'explotarà la cara. Oh, Déu meu! Corre! Déu meu. Bueno, almenys hem sobreviscut. Que bo. Dues, m'ha de dues. I aquesta dues. Ara que hem de fer amb ella? No ho sé. Hem de fer amb ella. Que busquem un lloc abans de portar-la. Sí, però on deu ser? Perquè a dalt hem vist alguna banda o...? Diria que no. D'aquí venim. Sí, per aquí. Aquí, mira. Ah, mira, aquí. Ostres. Però aquí és com un lloc secret, no? No és... Sí, però... Suposo que ha de ser això, perquè un altre lloc no veig. No, anem a fer. La deixem explotar aquesta o què? Està groga ja. Sí, sí, perquè no aconseguirem res. Ha patat allà. Jo no toco ara. Vale, aquesta vegada ho està anant de pressa, així que... Per aquí? Sí. I la bomba aquí, no? Ah, la poses tu? Val. Perfecte. Ara això sí que ho hem de fer molt de pressa. Baixo, eh? Baixa, baixa. Puja, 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 puja. Merda. Uéééé! Ja està, ja pots aixecar. Uéééé! Bueno, coses. I ja està. Sí, era això. Era això. Qui són els que han fet el joc? Bueno, està bé també. Sí, no, me l'ha cagat amb els que hem fet el joc. Però bueno, està bé. Ens han fet passar una bona estona. I cap on es segueix això? Perquè no... Per aquí és per on hem entrat. Sí. Però falta alguna cosa més per fer. Potser era una tomba d'aquestes. Era una prova, no, això? No estava pensant, és... No estic segura. Sí que era una prova, sí. Jo diria que sí. Sí? Hm. Ostres.
Doncs quanta estona per una prova, saps? Aquí hi ha un boss final o algo. Però no. Explora la tumba bajo la catarata. Así que sí, una prueba, sí. Anda a abrir una tumba sota una catarata. Catarata. Un salt d'aigua. Això. Sí. ¿Qué es esta? Mira, ah, aquí está. Vale. Que te pinta Sobek brutal. Sí. Amb el cap allà al cocodril. Si saltem per aquí ens matem o què? Que m'hi anem aquí. Ah, hi ha un camí no obert. No s'ha de pensar ni que... Jo salto, eh. T'has mort. Sí, bueno. T'has mort, ho dic així de clarament. Ah, és... I si passo per aquí? És per allà. No? Sí. Suposo.